mira tal. José Pardo Cuñado, Paseo Olmos... Sí? Enric Bayer? Sóc jo. Carles Porta Fernández, del Sàhara, te'n recordes? Carles? Carles del Sàhara, sí. Hosti, si tu eres aquell llargarut, no? Oh, i tant, que me'n recordo. Oh, i tant, i com m'has trobat? Hòstia! Que bé, sí. Home, sí. Jo, per exemple, aviam, tinc contacte amb alguna gent, però el que tinc al costat pràcticament de casa és... Sí, m'anim. Sí, bona tarda. Hilari? Sí, què tal? Ernest Vilches, Tu ets aquell noi que va escriure al blog? Sí, l'has rebut, sí. Vale. Dic, a veure si en algun moment ens podem veure i podem parlar de tot això, perquè quan he vist el que hi havia se m'han posat els pèls de punta. Que ens veiem? Sí, home, sí, i tant. Vale. Ok. Molt bé. Sí? El Pere Nolla, hòstia, el Pere Nolla. No vam anar al col·le junts, tu i jo. Sí? Què passa? Que hi ha un tal Carles que està fent un muntatge d'un vídeo? Hòstia, doncs m'interessa molt. Vale, una cosa, i parlant del tema aquest de l'Emili, ja que vam estar allà a Villa Cisneros, tu te'n recordes d'un tal Bernades? Ah, sí? T'ha trucat també? Ostres, doncs em tens que donar el telèfon, que m'interessa molt, perquè aquest noi i jo érem molt amics i bueno, i se'n va quedar una cosa allà, una mena de barca, se'n va quedar allà i no sé si encara la guarda. Ah, doncs vale, ara no el tens aquí. Bueno, demà quan ens truquem em dones el telèfon, d'acord? Vinga, d'acord. Fins demà. Adéu. Ostres, Joan! Collons, tens la mateixa cara, Collons, fa 35 anys, Collons, tio, quant de temps sense veure'ns. Home, la mateixa cara. La mateixa. Home, la mateixa. Mira, veus, tio? El barco. Collons! El tens muntat ja. Ja el tinc muntat. Sí, senyor. Ja està. Que ja tenim el vaixell complet i una amistat que hem tornat a retrobar després de tants anys. I colorín colorado, este cuento se ha acabado. Fa potser 35 anys, una cosa més o menys així, des d'aquesta mateixa estació, tota aquesta sèrie de companys que estem aquí... La família, la nòvia meva, els meus pares, germans, van venir, 30, tu, hasta els veïns i tot venien perquè m'anava a l'Àfrica, hosti, no sabien si tornaríem o no. Encara recordo la meva mare, pobreta, com plorava, i després la meva nòvia que m'agafava de la mà i, bueno, en fi. Jo no vaig voler que la meva família vingués a despedir-me, perquè vaig pensar, això serà un drama d'aquests com una pel·lícula de Fellini. Vam d'ajudar entre diversos a portar el petate i pujar-lo al tren. I a mig camí pel tren van traient llibres i es van anar llançant, perquè clar, no tenia... Tinc l'anècdota que estan aquartelats a Madrid. Va morir el Nino Bravo, si us en recordeu. Jo portava el necesser i quan vaig obrir el necesser em vaig trobar que la meva mare m'havia escrit una carta per quan arribés a Madrid i pogués llegir. Va ser una cosa molt... Mon pare, estàs molt nerviós, pren-te això. Em vaig ofar un Valium i em vaig quedar fregit. I quan em vaig reanimar ja no sé d'on hauria d'estar, però devien passar bastantes hores. I quan arribàvem a la Llun, mirant per la finestreta, veient allà 34.800 dunes, vaig pensar, jo no sé si tornaré. Vaig anar al Sàhara dins de l'avió sense un duro, fa 35 anys, i bueno, una rabiada que vaig arribar allà desfet. A la setmana m'han fet 55 cuines perquè em volia revelar i volia canviar el món. I ara el que sí ens agradaria, per lo que he vist a tothom, és fer un viatge per visitar els Sàhares i recordar aquells anys que ja estan tan lluny. I es veu que l'amistat, al tornar-nos a trobar després de tants anys, encara dura. I esperem que la trobada cada cop sigui millor, més gent, i que cada cop es vagi ampliant.
los viajes al trayecto que les fotían canya I me'n recordo molt bé. Estic borratxo, tinc ganes d'anar a casa. Era preciós, vull dir, en aquest cas, aquestes trobades, ara aprofitant aquí davant la càmera, hem de ser més i hem d'arribar d'omplir aquest coll de restaurant. També perquè aquest retrobament, gairebé 35 anys després, és la prova de la satisfacció interna que tots i totes sentim de poder rememorar-lo amb aquesta mateixa dignitat. Com hi diem a la gent? Perquè això pinta malament. Intentem trucar i a veure si ho podem solucionar, i si no, si d'aquí una hora no ho hem solucionat, caldrà dir a la gent que no anem. Què passa? Hòstia, aquí hi ha problemes o no? Sí, és el que diu tu, que ni vols ni tenim que canviar els bitllets, no fem la connexió. Llamo de Barcelona, Sí, es referente a ver si nos pueden dar información, porque estamos intentando organizar un viaje al Ayun, al Sáhara, a través de Sahara Tours, y tenemos un lío, nos están anulando los horarios, no coincidimos con los enlaces del día de regreso, no tenemos los localizadores, estamos a punto ya casi de marcha, y dos compañeros que han ido de Canarias, y la verdad es que no sabemos qué hacer. Estamos aquí intentando a ver si no nos podrías echar una mano, por favor, porque es que tengo a la gente desesperada, y como tengamos que llamar para decir que suspendemos el viaje, pues sí, ostras. ¿Y los tienes confirmados? Hòstia, què? Al final anem o no anem? Sí, ho tenen reservat, com a mínim ho tenen reservat. Al final tenim avió com a mínim. Vale, bravo! Vamos a... Perquè tingui un molt bon viatge. Y suerte mulana. Sí, suerte mulana, que farà falta. Bueno, falten 7 dies perquè marxem. Bueno, això ja sembla que està fet. D'aquí una setmaneta encara no. Sense exclusió, és un dia de joia i de nervis. Espero que tengamos un viaje inolvidable y que lo volvamos a recordar, pues... M'agrada molt sortir aquí amb aquesta colla de companys, que ens tornem una mica joves encara. La propera vegada, aviam si fem un altre, aviam si som més i passem. Molt nerviós, ja em veig dalt de l'avió, allà anant cap allà i parlant de totes aquelles coses. Ja dic, serà superemocionant, estic segur. Res més. Ja m'heu fet xinxarràbia perquè tal com està muntat el tema és que funcionarà de puta madre. Però estic molt emprenyat perquè la veritat és que em feia molta il·lusió aquest viatge.